El canvi d'any ha arribat a l'Hospitalet de l'Infant entre fortes ratxes de vent. El 2020 es va acomiadar amb un mestral que va deixar ratxes màximes de 124 km per hora, una de les xifres més altes de tot l'any. L'arribada del 2021 va estar també marcada pel fort vent, que fins i tot va causar desperfectes, com ara el trencament d'un dels arbres de la plaça dels Pins de l'Hospitalet de l'Infant. En concret, el carrer dels Pins es va veure amb el trànsit tallat a causa de la branca que havia caigut. Altre dels desperfectes causats per les fortes ratxes de vent es va produir a les instal·lacions de l'enllumenat públic del carrer de la Torre.